Els joves sabadellencs tenen la literatura molt present. Així s'ha demostrat un any més en la 42a edició del concurs literari Joan Oliver Pere IV, celebrat aquest dimarts al Casal Pere IV. Un certamen que premia les obres de nois i noies d'entre 11 i 18 anys, tant de prosa com de poesia, i que té per objectiu incentivar la creació i expressió literàries en infants i adolescents. Enguany s'hi han presentat fins a 132 treballs de temàtica lliure, 73 en la modalitat de prosa i 59 de poesia, i s'han entregat 18 premis. Cada modalitat es dividia en 3 categories d'edat pels nascuts entre el 2005 i el 2007, pels que ho van fer entre el 2008 i el 2010 i pels més petits nascuts el 2011 o 2012. Els guardons van ser entregats pel regidor d'Educació en Funcions, Manuel Robles, i per la filla de l'escriptor sabadellenc Joan Oliver, Sílvia Oliver. El jurat, representat per l'escriptor i professor de secundària David Vila, assegurava que els alumnes han posat la deliberació molt difícil. Ostres, el nivell sempre ens sorprèn, és molt bo, i especialment aquest any voldríem fer una menció a la categoria B, la dels mitjans, diguem, la dels nens, nois, noies de 13, 14, 15 anys, que en especial ens va semblar que hi havia un nivell molt, molt, molt bo a totes les categories, però en aquesta en particular vam pensar, ostres, Déu-n'hi-do, per tant és un bon senyal, no? Perquè estem en una època en què sabem que el tema de la comprensió lectora d'una banda doncs va com va, sí? I l'expressió escrita també, i els que són professors doncs també ho sabem encara una miqueta més, i per tant és bonic veure que hi ha molts alumnes de la nostra ciutat doncs que tenen el nivell que han demostrat en aquest Premi Literari. L'acte d'entrega de premis va finalitzar amb una dinamització a càrrec d'alumnes de l'Institut La Serra, que van representar un fragment d'una obra teatral. El concurs literari Joan Oliver Pere IV l'organitza l'Ajuntament de Sabadell des del 1981.